fins allà en directe perquè és un bon moment per a visitar-lo. Així que, Mariajo, què ens ofereix a l'inici de l'any? Doncs mira, Laura, anem a començar per Santa Pola. Gràcies al mar que hem estat en Rússia, com tu comentaves, en Egipte, en Grècia, però també podem conèixer la història de la província, perquè una volta a l'any un poble de la província ve a visitar el mar per a contar-nos la importància de la seva història. I el 2013 el comencem a Santa Pola. I la història podem començar-la contant i parlant de la importància del seu port. Des de l'època ibera, però que va tindre el gran esclat i el gran boom en l'època de l'emperador Adriano i Trajano, allà pel segle I després de Crist. La estreta relació de Santa Pola amb el mar comença des de temps immemorials. Imagina't en aquella època la quantitat de vaixells que van naufragar i que ens han deixat restes arqueològiques tan ben conservades com totes aquestes àmfores en les quals Noelia, que se transportava, per a què servien? Pues se transportaba de todo, sobre todo productos agrícolas que provenían de la zona, pues el vino, el vinalopó, el aceite de la bética, cereales, por supuesto, y sobre todo el salazón, ¿no? Que era un producto que se hacía directamente en esta zona, aprovechando precisamente un recurso natural, ¿no? Que eran las salinas cercanas al Portus. És a dir, que les salines de Santa Pola ja estaven en època romana, ja donaven riquesa. Ya estaban y ya se explotaban, sí. De hecho, es uno de los factores que motivó el desarrollo, ¿no? Del Portus Ilicitanus, o sea, no solo como recurso natural, sino el enclave, ¿no? El enclave idóneo, esa protección de la bahía frente a los vientos del noreste. I sabem el preu de lo que costava viatjar, ¿no? En aquella època. Costaba. De hecho, decían que a nivel comercial el transporte marítimo podía ser hasta 60 veces más barato que un transporte terrestre, ¿no? De ahí la necesidad de organizar perfectamente un puerto. Imagina't en Santa Pola la facilitat de comerç que tindrien i la riquesa i importància que tindria aquell port. De totes maneres, a mi el que m'agrada és contar de la gran història les xicotetes històries. Podem trobar objectes quotidians com és esta vaixella, però m'agrada. Anem a descobrir que realment n'hi ha coses que no han canviat tant, perquè en aquella època, mira aquestes boletes que tenim així, això són caniques, són daus, són taules fitxes, en les quals en aquella època els habitants de Santa Pola ja jugaven a jocs de taula. I què fa falta per a jocs de taula, Laura? Estalvis. Mira este objecte. No es conserva perfectament, però sí es conserva la forma. Això que té ahí és una monedeta que està intentant... És una vidriola i, com veus, és que té la forma exactament actualment com la d'avui. N'hi ha coses realment que des d'aquella època, de l'època romana, no han canviat apenes. I n'hi ha una que m'agrada a mi molt, que té a veure en la gastronomia i que jo crec que va portar el nom de Santa Pola per tot arreu, que és l'avecrem santapoler d'aquella època, de l'època romana. El garum. El garum sería. Sí, un condimento que además se hacía directamente en el puerto y desde ahí pues, se repartía, ¿no? Por todo el Mediterráneo. Son restos de pescado, pues huevas, sangre, macerada, todo ello en sal, aprovechando pues, una vez más esas salinas cercanas y que luego se condimentaba pues, con una serie de especias, incluso en la receta hispánica, porque hay varias, ¿no? Por todo el Mediterráneo, se dice que se puede rebajar ese exceso de sal pues, añadiéndole miel, ¿no? Era muy del gusto del ciudadano romano y un condimento evidentemente fuerte. Concentrat, el avecrem que dic jo, romà de Santa Pola. Tornem a mostrar-te este sarcòfag, que és la peça més espectacular que tenim. Actualment està en fons de Catalunya, però n'hi ha teories històriques que diuen que va eixir de Santa Pola. A partir d'ahí nosaltres no anem a entrar en les baralles dels historiadors, només dir-vos que tots aquests fons es poden visitar al llarg de l'any en el Museu del Mar de Santa Pola. Esta exposició, almenys així en Alacant, en el marc l'anem a tindre fins al 17 de febrer i cal aprofitar-la perquè gent com Noelia ens la va explicar de categoria. Ja ho hem comprovat fins al 17 de febrer i quan vulguin a Santa Pola, ja ho han sentit, una ruta molt interessant per la història de Santa Pola, com hem vist. Gràcies, Maria.